Sostre no m'agrada, aquest color és molt lleig. Pomellant el sostre ens vam posar i uns quants dies van passar mentre els mobles vam restaurar. El groc moc no ens va agradar i de blanc el sostre vam decidir pintar. Les vigues tapades de llamp van quedar, però les tietes les van rascar! Per fer l'entrenament. O sigui, una escombra. Per fer braços. Les tietes del color groc maleït se'n volien desfer i tres capes van haver de fer. Perquè vam posar el terra. L'últim diumenge de l'any vaig tallar de fusta. Sí. Això vol dir el dia que vas posar amb els mobles, jo diria que ja havia estat el teu aniversari. Per tant, estem parlant del febrer. Ja havíem fet la taula petita. Per tant, jo crec que no ens vam posar a pintar el sostre fins al març. Finals de febrer, principis de març. O sigui que devíem començar a principi, a finals de febrer. Perquè em vas anàvem fent a trossos, perquè no teníem tot el dia, perquè tu treballaves. Que ja vaig preguntar, és a dir, que fa un mes, exacte, ens hem mirat a tot. Què ens ha passat? Que ens hem estat sense pintura dues vegades. Moltes vegades l'estudi van haver d'escombrar i els mobles d'un cantó a l'altre van haver d'anar. Mira, Les vigues, pobres, van quedar i per això de gris les van pintar! La polidora va voler agafar i... els tancaments ens va posar i de nou més pintura blanca vam haver d'anar a comprar. Quietes, quan per fi van acabar, així ho vam celebrar!